1750 aniversario del martirio de San Lorenzo, vamos a celebrar la Eucaristía. Entrañables benirredrenses, es el momento de pedir perdón al Señor, sabiendo que Él, si ahora de verdad le pedimos perdón, nos perdonará y podremos participar en el acto más extraordinario e importante que pueda haber creado criatura alguna, la Eucaristía. Lectura de la segunda carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, el que siembra tacañamente, tacañamente cosechará, y el que siembra generosamente, generosamente cosechará. Decíamos ayer, parodiando un poco lo que más tarde diría el Papa Juan Pablo II, que el mundo se abra al Evangelio y que el Evangelio se abra al mundo. Mirem un moment al passat i podrem entendre com la història ens oferia el sant i com la gent de Benirredrà el convertirem en el nostre protector i el mirall on vore reflexats els nostres precs. Corria l'any 1574, quan l'arquebisbe de València, el patriarca Ribera, manà construir l'església de Benirredrà, posant-la baix l'advocació de Sant Llorenç. L'estima naix de la gent, de tots nosaltres. Sant Llorenç estigué al costat del poble de Benirredrà en els moments durs de la nostra història. Després de l'expulsió dels morís, al 1609, les terres quedaren abandonades. A Benirredrà, tots sabíem que Sant Llorenç protegia la població. Volem agrair-li que siga part important de la nostra història i de les nostres vides. I és per això que jo, com a alcaldessa i representant del poble de Benirredrà, li faig entrega, en nom de tot el poble, de la vara de mando i l'anomene alcalde honorífic del poble de Benirredrà. Visca Sant Llorenç! Thank you.
Gracias.